I comencem directament al Teatre Principal de València, perquè este dissabte 18 de juny arriba l'aclamada actriu Carmen Machi, presenta la seva obra Juicio a una zorra. En ella, l'autor i director Miguel del Arco ens explica la història d'Helena de Troia des del punt de vista d'ella. Sobre l'escenari, la gran Carmen Machi fa seu el personatge d'esta dona, la bellesa de la qual va originar una guerra després del seu rapte. Apareix rubia platí, provocadora, borratxa i al mateix temps, conmovedora i tràgica, allunyant-se bastant de la història. Com diu el director, es tracta d'una de les dones més famoses de la història, rescatada ara sobre un escenari teatral. El juicio a la zorra.